Fins a 13 instituts de les Terres de l'Ebre se podran beneficiar de fons europeus que ha rebut el Departament d'Educació. Uns fons que, segons han avançat els serveis territorials d'educació a les Terres de l'Ebre, aniran destinats a la millora de les instal·lacions d'aquests instituts més antics per tal de fer-los més sostenibles i confortables. Així, amb un pressupost de més de 3 milions d'euros, se podran climatitzar correctament estos centres educatius. Les actuacions estan previstes per a fer-se en un període d'un any i començaran a principis del 2023. L'institut que rebrà més finançament serà el Julio Antonio de Móra d'Ebre, on se canviaran més elements de la façana que actuen com a aïllants tant de fred com de la calor. S'actuarà en 13 instituts, bàsicament per millorar l'aïllament dels edificis educatius per tal de combatre la calor i també, per l'altra part, se procedirà a substituir calefaccions de diferents centres. Per millorar l'eficiència energètica, aquí pot entrar des de cobertes, des de tancaments, fusteries, finestres i també, sobretot, calderes. No? Calderes, moltes d'elles les substituïm per altres molt més eficients, sobretot, i també que contribueixin, no? a menys emissions de CO2.